Tour Fricandó de Neu 2013 amb els oients de RAC 105. Beatles pel Fricandó. Home, tu diràs, van gratis. A Masella avui, Gratis, gratis! Don't listen to a word I say. The screams all sound the same. For the truth may not be this. Shit will carry out bodies safe to shore. It's time to begin, isn't it? I get a little bit bigger than that. I'll admit I'm just the same as I was. Now don't you understand that I'm never changing who I am? Fins aquí l'esquiada del Fricandó matiner. Hem perdut el Medina, però és igual, és el Medina. Doncs res, que ja s'acaba això, que ens anem a esquiar després d'haver fet el programa en directe des de Masella i hem perdut el Medina. Una llàstima perquè era bon nano, Sí, eh? maco era. De fet, em sembla... és aquell d'allà, el Medina, eh? Falta el cap i els braços, però ja ho trobarem, home. Vinga, apa, adéu, ens veiem a la Molina.